A primera hora del matí, el nou pla de mobilitat del Gòtic Nord funcionava. Camions i furgonetes de servei entraven a fer la càrrega i descàrrega pel portal de l'Àngel per descongestionar els carrers més estrets. Aquesta era una de les noves mesures del pla, que al migdia quedava anul·lat. Hi ha alguna disfunció que s'ha de solucionar, es solucionarà en les properes hores, els propers dies, i per tant és qüestió de dies que el canvi que havíem anunciat per avui doncs es reverteixi i es faci efectiu. Errades en la senyalització que indica més temps del permès per a la càrrega i descàrrega o que no funcioni la pilona de tancament del portal de l'Àngel són alguns dels problemes detectats. Unes incidències que han ajornat l'aplicació del nou pla i que, segons els comerciants, s'haurien pogut evitar. El que vam dir de que fos el gener, que era un pacte que teníem entre tots, i en aquestes ganes d'avançar-ho i en un moment pues, de nervis, que avui no entri, pues, afecta a la gent de transport, els veïns, els comerços, i no és bo per ningú. Fins que els problemes no es resolguin, la mobilitat del Gòtic Nord es mantindrà com fins ara. Els camions de càrrega i descàrrega entraran pel carrer de les Magdalenes i sortiran pel carrer Comtal i de Santa Anna, un recorregut que s'atura de trànsit aquests carrers estrets i que el pla de mobilitat vol resoldre.